Molt bona tarda, nens i nenes separatistes, que esteu bé? Sí! Que voleu cantar cançons? Sí! Que voleu que per començar us expliqui un conte tendenciós per doctrinar perversament les vostres ingènues ments virginals davant de la indiferència de les ments provincianes rústegues i no viatjades als vostres pares? Sí! Doncs som-hi! Hi havia una vegada, no fa gens de temps, en unes terres molt properes, un estat de gens alegres i fantàstiques, culturalment molt ric i de llarga història i tradicions, però amb un problema molt gran que el portava a la destrucció. Una nombrosa classe política plena de funcionaris mediocres, grisos, corruptes, hereus del franquisme i de poderoses amistats empresarials, aixoplugats sota un nyap de constitució tornada i anacrònica, referendada feia 40 anys i només creada per blanquejar democràticament els al·làters del difunt dictador, controlava els mitjans de comunicació mostrant als seus votants incondicionals una visió única i esbiaixada de l'esdevenir i de les sensibilitats d'un territori del reialme annexionat per conquesta 3 segles enrere. I així mantenia els esmentats súbdits en uns llims d'analfabetisme funcional informatiu al servei dels seus interessos. Aquesta caterva de barruts sostenia també en el poder a una dinastia de caps d'estat, de marc record per nosaltres, restaurada pel tirà grotesc i a presidents monolingües centralistes que, tot i ésser la riota internacional, volien imposar el seu concepte peculiar de democràcia autoritària superba i compulsivament jurídica per salvaguardar la sagrada integritat territorial del reialme. I tot això ho fèiem per una raó purament econòmica, d'estigma imperialista o crònic, sota l'empar del blindatge de la seva immutable llei, que, com havia passat sempre, no contemplava escoltar les raons de les diferents nacions que conformaven el presumpte país, mai reconegudes de veritat, per cert, i encara menys autoritzar-les a decidir votant el seu propi futur. Però un dia encara més proper, aquesta humiliació i despreci continus de l'Estat envers una de les colònies perifèriques de la península van gratinar les gònades dels seus habitants irreversiblement i van desencadenar tot un reguitzell de fets polítics, socials i històrics que mai haguessin pogut imaginar ni uns ni altres poc temps abans. I fi, de moment.